Misteris a la Valldigna. Està publicat, l'ha escrit Sergi Femterreta, Edicions Femterreta, a través de l'associació Femterreta. Explicarem què és això i els tenim així convidats a nosaltres. El Sergi, bon dia, benvingut. Gràcies Carmen, bon dia, gràcies a vosaltres. I tenim a Carmen Pallarès, ella és l'editora d'Edicions Femterreta i a més el llibre L'Oroneta. Bon dia, benvinguda. Bon dia, gràcies, Carmen. Bueno, ara m'ha preguntat com ha sigut això d'escriure el llibre, però la veritat és que jo que he tingut l'oportunitat de tindre els fans, ja en el pròleg queda clar com i per què s'escriu el llibre. Però per als nostres oients ens ho has d'explicar, saps? Ho explicaré, Carmen. La veritat que és un plaer estar aquest matí amb vosaltres i a Gandia, que és la capital de la Safor. I com dius, el pròleg està ben explicat quan vaig escriure el llibre, un llibre que està escrit al segle XX i acaba de caure al segle XXI. La culpable la tinc així al meu costat, és Carmen, com no. La veritat que ha sigut un plaer haver publicat aquest llibre en aquest moment, en el moment actual, perquè tal vegada, si m'hagués esperat a la jubilació que era quan jo volia, doncs igual no hagués arribat a aquest moment. Vaja, que era allò de l'escric, el guarde i ja veurem quan plega el moment, no? Clar, era l'època d'estudiant. Jo en l'època d'estudiant, quan estudiava a la Facultat d'Empresarials, tenia molt de temps per escriure i fer allò que la veritat en aquell moment sentia i m'agradava. I era un poc també dels meus sentiments traslladar-los a aquest paper. I rescate el llibre una vesprada de ma mare no estava en casa, com un lladre, no? Exacte. Vaig anar a casa de ma mare, allà a l'armari rebuscant tot com si fos jo un lladre, i el cor se me va volcar quan vaig veure aquella caixeta, on dins d'aquesta caixeta hi havia uns CDs de discs durs informàtics que jo crec que la gent d'ara no visualitza. Perquè hem de dir que estem parlant d'una novel·la, un thriller. A més, té tots els elements que necessita tindre un thriller. És a dir, amor, desamor, desventures, sexe, assassinats, investigacions... I tot això, a més, en un paratge que per a la gent de la Safor i la Valldigna ens resulta molt casolà, molt conegut, no? Perquè, a més, xafes els pobles de la Valldigna i aquí, d'alguna manera, s'ha mogut, encara que sigui accidentalment per la zona, ho reconeix automàticament, no? Sí, així és. La veritat, com tu dius, és un llibre tan complet que es podrien escriure 5 o 10 novel·les d'una mateixa novel·la. I bueno, transcorre a la Valldigna. Com bé dius, n'hi ha molta gent que no coneix la Valldigna i aquest llibre o aquesta novel·la és una finestra oberta a aquella gent que no coneix la Valldigna, donar-la a conèixer. Perquè tenim paratges tan importants com la Cova del Golomor, que això és història, són més de 300.000 anys i jo crec que el primer ser humà va néixer a la Cova del Golomor, les primeres mostres de foc. La veritat que és un indret, un lloc meravellós que la gent ha de descobrir i ha de vindre. Però no només està la Cova del Golomor, sinó també parlem del monestir de Santa Maria de la Valldigna, un altre indret amb molta història del segle XIII, allà en 1298, quan Jaume II el Conqueridor va veure aquella vall tan digna i d'ahir naix aquest nom. Tenim el castell de la Reina Mora, que també té història per les... Es tractava de, per tant, fer la novel·la i, a més, aprofitar per posar-ne en valor la Valldigna. Em fa gràcia perquè no sols els indrets de la Valldigna. Per exemple, parles molt de l'arròs de la Valldigna. Molts hem descobert fa no res quan se va decidir a fer el concurs, però en el llibre ve molt ben explicat. Efectivament, Carmen. És un llibre que va estar escrit al segle XX i al segle XXI l'hem adaptat un poc a tot allò que estem fent i jo estic molt orgullós perquè l'any passat vam fer el primer concurs internacional, l'arròs de la Valldigna, que era un arròs que jo recordo quan ho feia amb abuelo Vicente i amb abuela Mercedes, tenien un corralet, tenien les gallinetes, tenien els conillets i les pilotetes aquestes que feien en aquella zona eren pilotetes de carn picar i tenien la peculiaritat que li ficàvem la sang del conill. I són coses que està bé que estigui la paella valenciana, la fideuà de Gandia, el putxero de l'Alcúdia, però per què no a la Valldigna tindre aquest concurs gastronòmic tan important i que dona a conèixer aquesta gastronomia que tant necessitàvem en aquella comarca i l'any passat vam tindre la sort de llançar-nos i la veritat que estem molt contents de llançar l'arròs de la Valldigna perquè és una paella amb aquesta peculiaritat que li fiquem les pilotetes i les tires de pebre roig per a fer la decoració de la... La gamba al pobre. Sí, la gamba al pobre. Tota la vida.
Dos joves de Benifaió de la Valldigna que se'n van a la Font del Barber i ahir un llamp, una tormenta, descobreixen tota una sèrie i a partir d'ahir ja, pues, bueno, tot el que diguem en el pròleg, pues, bueno, n'hi ha acció, suspens, misteris, enigmes, llegendes. Bueno, jo crec que el lector quan entri dins de la novel·la veurà tot això i és un llibre que en 2 dies t'enganxes, perquè... T'enganxa, perquè dius, vull saber lo que passa, i allà estàs remenejant la cullera del dinar i en el llibre en la mà. Es llegeix molt ràpid, és cert. El llibre també hem de dir que està escrit en valencià, però que la intenció, bueno, de fet crec que el tens ja traduït, no s'ha publicat encara perquè voleu ara de moment rodar-lo en valencià, no? Clar, primer és la nostra terreta, és la nostra llengua, és el valencià. Hem de defendre el valencià, lògicament, perquè no volem que es perga i bueno, hem d'escriure, hem de llegir, hem de parlar el valencià i hem d'emprar aquesta llengua i que no es perga, per l'amor de Déu. Lògicament, el valencià no abarca tant, per això doncs, bueno, sí que està traduït al castellà, però no és el moment encara de llançar-ho. Tenim la traducció a l'anglès, ja el publicarem en anglès també, però de moment anem a gaudir d'aquest xiquet, que és en valencià, que és la nostra terreta, la nostra llengua, i jo crec que es mereix un espai de temps llarg per gaudir d'ell. L'associació Fent Terreta naix per recolzar projectes de vida. Projectes de vida perquè bueno, n'hi ha una malaltia ahí que alcança molta gent, a molts familiars ens ha calçat, malauradament, i necessitem doncs, bueno, una força per lluitar contra aquesta malaltia que és el càncer. L'associació benèfica Fent Terreta el que volem és aportar un granet d'arena més i bueno, doncs, jo crec que és una cosa que està ahí, que lluitarem per ella i que farem tot el possible per aportar contra aquesta malaltia. El que feu fonamentalment és realitzar i desenvolupar activitats, a ser possible que posen en valor tot el que és la Valldigna, les tradicions, tot allò que en moltes ocasions va perdent-se per aquesta vida tan apresurada que portem, no? I els diners que replegueu o la recaptació és tota destinada a la lluita contra el càncer. Els drets d'autor, tot el que anem projectant i tot el que estarem per la nostra obra que estigui a les nostres mans anirà destinat a l'associació. I ahí anem intentant i a més la gent pot conèixer allò que feu a través de la nostra web. Sí, exacte. Totes les llibreries. Així a Gandia crec que estan en totes les llibreries més importants. Nambra, Ferrer, Rico, Upalí i Quina memòria té. I Gavina en llibres, exacte. Bona memòria. Bueno, volem rodar-ho per tota la comunitat valenciana. Aquest és el projecte que estem fent ara, doncs, bueno, anant a les llibreries i donant-ho a conèixer a totes les llibreries de la comunitat valenciana. I altre pas que estem fent és als instituts d'educació secundària, doncs, bueno, parlar amb els caps departamentals per a que consideren Misteris de la Valldigna com un llibre de lectura obligatòria. I l'avantatge és que Sergi és una persona que està per anar als instituts i després dialogar amb els alumnes, posar-les els vídeos, explicar un poc tot el que sabem nosaltres de la Valldigna. Clar, que és allò d'estar llegint del llibre, però a més tens la possibilitat d'un dia determinat que vinga l'autor i que t'ho expliqui. Exacte. Aquesta és la missió que tinc ganes d'anar als instituts i donar a conèixer a la gent el que és el llibre, però també amb els vídeos, interactuant un poc amb els alumnes, explicant-los de primera mà la Valldigna, que això és el més important. Transportar la novel·la Misteris de la Valldigna a una obra teatral. I estem ahí mig, però bueno, aquesta notícia ja la donarem quan tinguem que donar-la. Que de moment esteu treballant-ho, però... Hi ha possibilitats en actors de renom de fer una obra de teatre perquè és un llibre que té molt de diàleg i bueno, es pot transportar perfectament a l'obra teatral. Com a escriptor, i a més ja m'ho has dit adés, però jo t'ho he de preguntar, i era allò de... He recuperat els arxius on estava el document de Misteris a la Valldigna, però en tinc més coses pendents, doncs ara és el moment de parlar-ne. N'hi ha més escrits que en aquella època vaig escriure i ahí s'han quedat. Aquesta obra ja estava acabada, l'únic que hem fet és adaptar-la al segle XXI, doncs, bueno, amb els codis QR, vídeos en dron i altres coses, però n'hi ha altres novel·les que s'han quedat en mig camí i bueno, n'hi ha que reprendre-les i continuar aquesta traça fins al final. Són projectes que tenim que fer. Que jo pot fer, perquè jo sempre li havia dit per què no acabes el llibre? Perquè no segueixes escrivint i sempre quan tan jovent.
això s'ha de fer, perquè jo crec que cada un té un do en la vida i ell és escriure, doncs per què no? Estic molt agraït, la veritat. Doncs, Sergi, anem a veure què tal funciona. Esperem que bé. Jo vaig a dir-ho, no, havia pensat no dir-ho, però ho diré, sobretot perquè els nostres oients no cometen el mateix error. Jo he llegit una part del llibre, encara no l'he acabat, segurament l'acabarem avui, però com que conec els espais dels que parles, he comès l'error de no entrar en el codi QR a veure els vídeos. I ara estic empenedint-me, si no és que la part que em queda anirem fent-ho, perquè és molt fàcil, és tan senzill com quan veus una part que està en negreta, saps que tens que anar a buscar el codi QR i a partir d'ahí veus perfectament en el vídeo tot l'espai que està descrivint-se i on està desenvolupant-se l'acció, així és que comprin el llibre. Que el llibre seguim pujant vídeos. Vull dir que els vídeos són inacabables. Que està viu. Sí, cada any estem. Si al monestir es fan remodelacions, ahí estarem per contar-les que no estan tots pujats. Que encara n'hi queden molts per a que puguin acabar. Doncs ja us dic, això és la proposta per avui. Carmen, Sergi, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i esperarem notícies Sí, segur que sí, Carmen. Moltes gràcies. Moltes gràcies.